Nosaltres ara el que fem és parlar d'un altre tipus de dansa. En aquest cas, si fa un moment amb la Sandra us proposàvem anar a veure seis solteres, seis mujeres solteres busquen, que serà demà al Teatre de l'Escorçador. Ara no sé si busquem, rebusquem o hem perdut. Pilar Ribes, bona tarda. Bona tarda, a veure si ens trobem. <laughs> Sí, més no, a veure si ens trobem a nosaltres i la nostra sexualitat que la tenim una mica perduda. Bé, això sembla ser que és una problemàtica que jo vaig llegir en un article que dona la sensació que les dones que estan més ocupades, que tenen el cap més eh, dispers en moltes coses o fins i tot que tenen eh, com una mena d'estrès laboral, <coughs> perden la libido, l'anulen. Bé, diverses coses. També hi ha gent que fa tot el contrari, està molt ocupada, fa de tot, treballa, porta els nenos al dia, tot el que sigui, i després encara té temps per la sexualitat. És a dir, pot haver-hi gent que per l'estrès i ara et queden ganes de res més, però pot haver-hi gent que tingui una sexualitat a la mar de divertida i sigui el complement a la resta. Jo sempre he posat l'exemple de que les estadístiques dels senyors que tenen més vida sexual són els miners d'Astúries, però ja que treballen hores i li, i li piquen a la pala, doncs després tenen temps encara de picar en un altre puesto. Mm, bueno, ja està Vull dir bé. que bé. no és un tema de cansament, perquè és que si no, serien els que estan més repaipats sentats a la tauleta, seran els que tindrien millor vida sexual, i no passa això. És a dir que, al tanto, que no va per aquí la cosa. Pilar, com se pot avivar aquesta, Ai. aquesta espurra que de tant en tant es va perdent. Correcte, avui parlarem una miqueta del plaer femení en general. A proper el, de el dedicarem als senyors. Farem com un final de curs, com que estem en juny, farem examen. Et sembla bé? <laughs> Ostres, jo jugo la pitjor part, <laughs> perquè tu ets la professora en aquest cas a em tocaria no, no, per l'examen. No. Simplement el que fem és una presentació de treball de final de curs. Molt bé. Vale? És com si presentés a matesina ara. Què passa? que les dones ens pensem que som les que més consultem temes d'índole sexual als sexòlegs, i no és cert. Consultem potser menys, consultem més els senyors. Jo us he portat unes xifres actuals i a més he recopilat 20 anys. Mireu, des del 1985 fins al 2005, l'Institut Andalús de Sexologia va fer la següent partició. Tant per cent de dones que consulten per, per coses sexuals, un 8% consulten per anorgàsmia, un 9% per baix de sis sexual, que és molt poc, un 2% i només un 2% consulten per dispareunia i vaginisme, que dispareunia, recordem, que vam fer un especial, un programa especial que és dolor en l'acte sexual, en el coit, i que el vaginisme és la impossibilitat que hi hagi coit, i un 1% consulta per agressió sexual, que això és molt greu. Això vol dir que abans també hi havia però no es consultava i ara la gent ho diu en consulta. I en canvi els senyors, sorpresa, sorpresa, un 45% de les demandes que tenim en consulta és per disfunció eràctil i un 30% per ejaculació precoç. És a dir, repeteixo els números, les senyores entre el 8, el 9, el 2 i el 1 i els senyors, el 45 i el 30. Voldria pensar que les dones no tenen tants problemes. El que passa que realment és perquè les dones amaguem més aquestes coses, pot ser, no? Jo crec que se'ns lia una miqueteta la troc. És a dir, si jo tinc un problema de, de dolor o de vaginisme, la parella, després quan jo ho resol, la parella fa una disfunció d'actil ocasional, és a dir, de la emoció, el pobre no aconsegueix aguantar el bastió, què fem? Doncs ens lia la troca, és a dir, lo tuyo, lo mío, lo mío, lo tuyo, al final la casa por barret, i no hi podem fer res més. Aquestes coses passen, és a dir, no és la cosa neta de que avui falla ell, avui falla ella, vull dir, no ens ho, no ens ho podem repartir així. És a dir, el dia, no és com, els, com, com preparar un beure, que el dia que no et falla el gel, te falla la llimona, el dia que no te falla la Coca-Cola, no. És un tema de que a vegades com que la, la relació és complicada, de que tots arribem a bon port a la vegada i es resolgui la nit de forma divertida, és que a vegades passen aquestes coses. Però ja t'he dit que arrasen els senyors. Vull dir que prepareu-vos d'aquí 15 dies que farem un especial senyors. Avui que parlàvem de, de ball, diuen, se comenta, ja saps, aquestes coses, les uh -huh. llegendes urbanes, uh -huh. que la parella que balla molt bé també funciona molt bé al llit. Bueno, s'entenen, tenen que fer un esforç fora... És a dir, la sexualitat no és res més que un punt molt íntim d'un intercanvi. Si tu et saps comunicar amb aquella persona... I de fet, jo, jo ho recomano molt, eh? Vull dir, jo no Què recomanes? No tinc comissió... Ballar? Ballar, ballar. Jo no tinc comissió amb la Sandra, però de fet li envio gent, eh? Vull dir, jo penso que, que és una cosa bona, que la gent s'ha de moure, s'ha d'animar a, a desbloquejar el cos. Si ets capaç de, de moure't una miqueteta o de soltar-te una miqueteta en certa situació, és igual si vas a tocar els tambors, com si vas a cantar, és igual, però desbloqueja. Si desbloqueges, tens moltes possibilitats de que després al llit també te puguis soltar. D'aquest tant percent que t'he dit tan petit, de, del 8% i el 9% de la gent que consulten el sexòleg per temes de vaginisme, per temes de, de baix físic sexual, què passa? que la gent li fas prescripcions mèdiques i li dius mira, primer t'hauries de conèixer el teu cos. Ah, malgrat Déu, saps què passa? Que la gent li dius que has de fer una autoexploració i diuen que no, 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 no. no. O sigui, no existo entre ombligo i rodilles. O sigui, incapaç de, de fer un acte higiènic inclús amb, amb visualització. És a dir, som capaços de fer una rentada així mirant el sostre de na, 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 eh? però som incapaços de mirar-ho, deteniment, que hi ha, que no hi ha... I ahir li deia, per exemple, a una clienta meva, dic, eh, ¿Ah, que alguna vegada t'has entretingut a mirar-te la campaneta de la gola? No t'ha fet gràcia veure com creixen els, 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 no sé, a vegades com tenen les angines, no t'has entretingut mai? Això ho hem fet tots. Clar, però això ho pots dir amb una companya. Però dir que t'has entretingut a mirar una altra cosa més d'índole més avall? Com a que no? Sembla que és un pecat. Si tu mires no s'arrugarà, vull dir, no li passarà res, eh? ni es canviarà de color, ni... no, Mm? I sortia una alerta, i sorties amb la front amb un cartell de neó que diu avui s'ha tocat la... no, res. Però sembla que és tabú. Doncs a vegades la, la sexualitat passa per reconèixer, reconèixer el teu cos. Ja no dic que, que te compris un llibre, com hi ha als Estats Units, que posa característiques de la noia i una foto de la zona vulvar. Ja, ja, no, aquí no hi és aquest llibret t'asseguro jo que l'he buscat i no hi és. Però és curiós no? que a països on la cosa és més tan més així, vinga va, que veiem, aparentment. Veiem, aparentment. que després tenen doble moral, però d'entrada tu pots anar a una botiga i compres, i posa 20 estructures femenines i, i posa caucàssica no sé què, 20 anys eh, tal, o mujer africana eh, virgen tal, i, i te poses característiques i al cap de temps la foto no hi ha ni una d'igual penso que és bo que cadascú se reconegui la seva sexualitat. I a vegades la gent és curiós perquè dius jo vull que la meva parella em faci l'amor i ho sàpigui fer bé. I tu dius, vale, posa-la a mordre els orificis de, del teu cos. I no, no, és es que, que la teva parella és la teva parella, no és adivina. bueno, però tots tenim una idea, no li hem de fer un pla, no, tampoc. Però tindrem una mínima idea. I recordem, a recordem, vegades... Noies... recordem aquella que anècdota recordem. que la Pilar ha explicat moltes vegades. Clar, clar, vull dir, veure, cada cosa pel seu forat. Eh? I hi ha forats que són d'entrada, hi ha que són de sortida, hi ha que poden, pot haver-hi una mica de tot, vull dir, però s'ha de fer tot higiènic i tot en condicions, d'acord? I moltes vegades les noies, i avui no voldria fer una bronca en general, però posem-nos les piles, han de conèixer el propi cos. Eh? Com deia la Sílvia de Béjar, tu sexo és tuyo. D'acord? Avui ens has portat també una mena sí, de, un poti poti de llibres, sí, de llibres sí. també que, que són interessants també per explicar-los. Jo penso que és l'ABC, sí, com vulguis. Mm -hmm. Mira, n'hi ha, ha de molt divertits. Eh? Mira, Deixa'm. per exemple, la mujer multiorgàsmica, per enveja dels senyors. Els senyors, el de multiorgàsmico està per demostrar. Vull dir, m'assembla que no, perquè després del tema d'ejacular de, de i tal, tenen un període que se'n diu refractari que han de descansar una miqueta, els pobres. Vull dir, va així, no, és que tenen certes desavantatges. Se lliuren del no? però no poden ser multiorgasmes. Simples, múltiples, seqüenciales. Aquí queda la cosa. A vegades hi ha pacients que et consulten i et diuen... Cinquena edició, és la que ens ha portat avui la pila. Té èxit, té èxit, i això que es compra ràpid, jo, vull dir que... Aquest, per exemple, els secrets de l'orgasme femení. Vull dir, està tot descobert, però penso que és una bona editorial, penso que és una bona autora i que ho explica tot molt, molt claret tampoc fa falta que ens aprenguem això, vull dir, no és temari d'oposicions, però que una llegideta va molt bé d'aquests llibres. Uh -huh. Què Un més? altre. El, Ui. Punt, el punt G, aquest és molt molt interessant, vull dir, que tothom se'l busca, però penso que aquest llibre està està escrit per gent que són sexòlegs de caia internacional, nord-americans i és un best-seller aquest, d'acord? Aquest aquest per exemple, el llibre de Temario del del Màster en Sexologia. Aquest me el vaig tindre que que llegir i examinar-me. Aquest és mm. interessant. És un molt llibre bé. molt molt potent i parlar d'aquestes cosetes. I, I l'últim i no per això menys interessant, eh? Com alcançar l'orgasme, no? guia per explorar la sexualitat femenina i incrementar el placer. És a dir, petites tècniques que un pot avisar-se eh, per a que... La taula... Estic intentant posar-ho en lo recte, eh? Molt Més bé. que res, que estar aquí jo, no penses que està navegant, eh? Ah, no, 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 ho fas molt, ho fas molt bé, fas molt bé. Doncs penso que qualsevol d'aquests llibres, recomanables, els podeu trobar amb certa facilitat, i, i bé, eh? jo són els llibres que recomanaria. Mai compreu un llibre d'aquests de... que surten en certes revistes, que els ha fet el primer que ha passat, sinó que agafeu i mireu qui és l'autor, si es treballa en aquest tema. Mm. Si no, us convido, si teniu algun dubte, doncs cafeïnacaragoltevelleida.com, nosaltres li farem la consulta a la Pilar Ribes, cafeïnacaragoltevelleida.com, aquesta és l'adreça electrònica, i si teniu algun dubte o voleu un autor de capçalera o voleu saber alguna cosa més, Exacte. doncs la, la Pilar uns respondrà o una, a una pàgina les, web on, on consultar, d'acord? Mm -hmm. Per exemple, pàgines web per a nosaltres, són molt diferents de les que estan adreçades amb ells. Per exemple, en penso recordar, Doncs parla de tot. Parla d'aquells temes mm -hmm. que ens interessen, doncs, de la criança, de la parella, de, de l'estrès laboral, parla una miqueta d'aquelles coses que nosaltres ho portem tot en bloc. En canvi, els, els, les webs que són més dedicades als homes són bastant més visuals, més directes, més suculentes, més d'allò que nosaltres diríem, oh, que va en directe allí, no? Mm -hmm. Però, bueno, penso que nosaltres necessitem una mica més d'atrezzo més de tot, tot junt, no? De, que parlen una miqueta de tot. I nosaltres som capaces de parlar d'alguna cosa eròtica i després al cantó ens surti un link que ens parle de la criança dels nens, no ens interfereix. També en canvi, un home li explica certes coses i li posa el tema dels crios i em sembla que fa un episodi de disfunció eràctil momentani. Vull dir, els estrempa molt, eh? certes coses. Ells, per exemple, tenen més intrusisme, certes idees que els hi ve al cap i puf, perden allí. Eh? Nosaltres, com a que ens costa molt calentar-nos, però també ens costa una mica més desmoronar-nos. Jo sempre dic el mateix, la Pilar pot dir les coses més altes però més clares i impossible. Pilar <laughs> Ribes, fins d'aquí 15 dies, dedicat ja al tema als senyors. Als senyors Per eh? amb ells. Avui tot el missatge directe i molt concís per les noies, en aquest cas. Pilar, moltíssimes gràcies. A vosaltres. El que fem nosaltres és ara mateix, amb el pla, anem a una estància, anem a un pis, anem a Vitalis. Però què? Ens trobem a Vitalis i avui coneixerem una nova estància que tenen preparada a la immensa botiga. Ja sabeu que a Vitalis es troba a l'Avinguda de Barcelona. Helena, què tal? Molt bé, Mariby. Què tal, tal Sandra? Molt bé, bona tarda. Estic encantada perquè m'he pogut donar un tom amb tota aquesta nova exposició que teniu, que fins i tot acompanya pel parquet, per la moqueta, per les catifes, i dona la sensació de que entrem en un pis. Sí, és que aquí tenim representades totes les estàncies que poden haver en un pis, no? Doncs des del rebedor, que per exemple el tenim aquí, fins a un armari, un dormitori, un menjador, bueno, tot això ho anirem veient ara quan, quan anem avançant, però bàsicament el que volíem presentar aquí doncs, és la idea, que és una idea molt novedosa, i és perquè doncs, fins ara el que fèiem, que era, era, hi, ha, hi ha diferents fabricants al mercat, nosaltres li dèiem el moble que volíem amb la mida que el necessitàvem, i el fabricant ens, ens fabricava un disseny que ell havia ideat. I ara el que fem és al revés, li ve el client, ens explica quines són les seves necessitats, nosaltres li fem un disseny del moble que pensem que s'adapte a el que ell necessite i llavors li diem al fabricant, mira, aquest és el disseny que volem, aquest és l'acabat que volem i aquesta és la mida que volem, i el fabricant ens el fabrique. O sigui, que seria com si ens ho fes un ebanista a mida, però realment està fet per una fàbrica i en aquest cas podem jugar una mica amb tots els acabats.